Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré d'Astèrix el Gal, la sèrie de còmic més popular de França. Astèrix el Gal és un personatge de ficció i una sèrie de còmics creats pel dibuixant Albert Uderzo i el guionista René Goscinny i que van aparèixer al número 1 de la revista francesa Pilot el 29 d'octubre de 1959. Els autors fan una paròdia humorística de costums i problemàtiques contemporànies, imaginant-les al temps dels gals. Les aventures s'originen a un llogaret de la Gàl·lia, inútilment assetjada pels romans perquè els seus habitants són posseïdors d'una poció màgica que els fa invencibles. Com a protagonistes hi ha el guerrer Astèrix, el seu amic Obèlix, el seu gos Idèfix i el druida Panoràmix. A Espanya, Astèrix va ser publicada per primera vegada per l'editorial Molino del 1965 a 1967, tot i que només els 3 primers àlbums. La primera edició en català la va publicar l'editorial Bruguera a partir de 1969. Prèviament l'havia publicat en castellà primer les seves revistes DDT el 1967 i també a Gran Pulgarcito i Mortadelo, i després les va publicar en àlbums. Totes les seves edicions van començar pel quart àlbum de la sèrie. La primera edició completa en català va ser la de l'editorial Grijalbo a partir de 1980. La primera etapa de la sèrie, amb guió de Goscinny i dibuix d'Uderzo, va ser des del número 1, Astèrix al Gal, de 1961, fins al número 24, Astèrix a Bèlgica, de l'any 1979. La segona etapa inclou àlbums signats en solitari per Albert Uderzo després de la mort de René Goscinny el 1977. Inclou des del número 25, La Gran Raça, fins a l'àlbum signat per René Goscinny i Albert Uderzo número 34, l'aniversari d'Astèrix i Obèlix, el Llibre d'Or de 2009 per a celebrar el 50è aniversari. Una tercera etapa actual inclou àlbums en guió de Jean-Yves Ferry i dibuix de Didier Conrad, des del número 35, a l'Astèrix i els Pictes de l'any 2013, fins al número 39, el Menhir d'Or de l'any 2020. El món d'Astèrix també té àlbums extras, com les 12 proves d'Astèrix de l'any 1976, que és l'àlbum del film del mateix nom, Com Obèlix caigué a la marmita del druida quan era petit, del 1996, una història original de Goscinny il·lustrada modernament per Uderzo i que explica el misteri d'Obèlix. I un altre llibre interessant és Uderzo vist pels seus amics, de l'any 1997, un homenatge a l'obra d'Uderzo pels seus companys d'ofici. L'univers d'Astèrix s'ha extès també a 9 pel·lícules d'animació, des d'Astèrix el Gal de l'any 1967 fins a Astèrix el secret de la poció màgica de l'any 2018. 4 pel·lícules d'imatge real han aportat un nou punt de vista al personatge, amb Astèrix i Obèlix contra el Cèsar de l'any 1999, Astèrix i Obèlix Misión Cleopatra del 2002, Astèrix en los Juegos Olímpicos del 2008 i Astèrix i Obèlix al Servicio de Su Majestat de l'any 2012. El món dels videojocs també ha comptat amb la petjada d'Astèrix, ja des dels llunyans anys 80 del segle XX. Tots els seguidors de la sèrie poden ampliar els seus coneixements a la pàgina web oficial, a l'adreça www.asterix.com. En aquests 60 anys els personatges d'Astèrix el Gal han anat evolucionant i han sobreviscut fins i tot als seus creadors. I una darrera curiositat, el primer satèl·lit llançat per França el 1965 es va anomenar Astèrix. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig a Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort!